to attend all your questions. Thank you so much. Thank you very much. Good morning. Buenos días. Bon dia. M'adreçaré a tots vostès utilitzant tres idiomes, el català, el castellà i l'anglès. I després em sometré a les seves preguntes i intentaré respondre-les com bonament pugui. Avui tenim, com sabeu, gent a la presó i gent a l'exili. De manera que vull començar les meves primeres paraules recordant el patiment injust que estan passant els meus companys i companyes, les seves famílies. És un moment per recordar-los i per solidaritzar-nos amb ells, precisament avui que molta gent els ha d'anar a visitar, les seves parelles, els seus fills. Vull recordar que han de recórrer més de 600 quilòmetres d'anar i 600 de tornar per visitar els seus familiars a la presó, cosa que és també un doble càstig. A mig de tots vostès, acompanyant-me, hi ha una variada representació de la majoria parlamentària que hi ha avui al Parlament de Catalunya. És una majoria formada per grups parlamentaris d'Esquerra Republicana, Junts per Catalunya, que ha vingut fins a Alemanya per expressar no només el seu suport a la meva persona, sinó, sobretot, d'una manera molt clara, a les nostres institucions. Unes institucions que viuen des de fa mesos una situació d'ocupació i una situació d'intervenció del tot inacceptables. Nosaltres, aquí hi ha una representació de diputats i diputades del Parlament de Catalunya, som representants de la majoria parlamentària per decisió dels electors. Són els ciutadans i ciutadanes de Catalunya que ens van atorgar aquesta representativitat. Però tristament, la voluntat d'aquests electors no la podem desplegar encara des del Parlament de Catalunya per la interferència permanent de l'Estat espanyol. Avui Catalunya ja hauria pogut i ja hauria hagut de tenir govern. Un govern que respongués a la voluntat popular. El darrer candidat que vam proposar, Jordi Turull, va ser empresonat a mitja investidura. Les interferències de l'Estat ho han acabat fent impossible. No ha acceptat encara els resultats de les eleccions i ha anat posant traves i interferint i fins i tot ha impedit de manera il·legal el dret a la participació, que és un dret reconegut com a dret fonamental. Per això, després de tot el que ha passat, no em refereixo al que ha passat aquí, sinó al que vostè ja s'imagina, de veure com la narrativa fictícia que ha construït l'Estat per tal de subvertir els resultats electorals i aconseguir els despatxos i a les presons allò que no ha aconseguit a les urnes, avui toca insistir una vegada més en allò que és correcte. I el que és correcte és que un Parlament pugui debatre sense cap restricció el nomenament o no d'un dels seus membres com a president de la Generalitat. És el que diu la llei. Repeteixo, és el que diu la llei. I a més, és el que ens han encarregat els ciutadans. És, per tant, un principi bàsic de la democràcia. Vaig anunciar fa unes setmanes la meva decisió de retirar provisionalment la meva candidatura a la presidència de la Generalitat per facilitar l'establiment d'un govern. Vaig proposar el número 2 de la candidatura que encapçalo, en Jordi Sánchez, que es troba en presó preventiva des de fa quasi mig any, en una situació injusta i abusiva. Però els poders de l'Estat ho van bloquejar sense cap respecte pels drets dels diputats. Però avui hem de reclamar a l'Estat que canviï d'actitud. Que canviï d'actitud. Que deixi d'entorpir en la responsabilitat del Parlament. I ho fem avalats per la recent resolució del Comitè de Drets Humans de Nacions Unides que exigeix a l'Estat espanyol que garanteixi els drets polítics del nostre diputat Jordi Sánchez a ser elegit president. Ja no hi ha cap excusa possible si l'Estat es vol comportar com un estat de dret. Jordi Sánchez té intactes els seus drets com a diputat i, per tant, pot ser elegit president del govern. Now in English, the three candidates that the Catalan Parliament has proposed
to be voted and become the Catalan president have ended up in jail. I urge the Spanish government to respect democracy and international treaties, complying with the United Nations resolution that compels Spain to guarantee the political rights of Jordi Sánchez. He must be allowed to opt for the presidency of the Catalan government. This will be a sign of respect for democracy, a way to initiate a new era of dialogue and negotiation. The acceptance of the electoral results and the recognition of the Catalan leaders as legitimate representatives. The path for a political negotiation based on mutual respect. This is what Europe expects. This is what the Catalan people ask for. This is what the Catalan economy, society and culture need. Por tanto, la decisión de Naciones Unidas, la decisión del Comité de Derechos Humanos de Naciones Unidas, brinda la oportunidad al Estado español de cambiar de estrategia. Brinda la oportunidad de reforzar su imagen exterior, de reforzarla aportando soluciones para resolver políticamente un problema que a todas luces es político. Y por tanto, ante esta oportunidad que le brinda la resolución de Naciones Unidas, les invito a cambiar de estrategia y a poner, a hacer el primer paso para que ese conflicto que es político pueda tener una resolución política. Muchas gracias, quedo a disposición de sus preguntas. Bon dia, senyor Puigdemont. Ens podria explicar a partir d'ara quina és la seva estratègia, si serà el seu domicili aquí a Berlín, quina serà la seva vida a partir d'ara aquí a Alemanya? Bé, jo continuo estant a l'exili i, òbviament, jo he de fixar la meva residència... La meva residència l'he de fixar allà on jo he comunicat a les autoritats alemanyes on seré, i per tant això no canviarà fins al final de tot aquest procés. Si al final d'aquest procés naturalment em permet viatjar lliurement, la meva intenció és continuar sent a Bèlgica, on vam començar a implantar el govern legítim i on el volem continuar mentre no realitzi l'actuació, però mentre no acabi tot el procediment, jo naturalment la meva obligació és quedar-me aquí. A Berlín. A Berlín, sí, sí. English, Spanish. Yes, well, voy a intentar hacerlo en castellano primero. Mi intención, obviamente, y mi obligación y mi voluntad es quedarme a Alemania, donde he fijado la residencia y he comunicado a las autoridades alemanas estar a su disposición permanente hasta que acabe el proceso judicial aquí. Una vez acabe el proceso judicial, yo soy libre de tomar mis decisiones, pero mi intención en esas circunstancias sería de volver a Bélgica, donde tengo fijada mi residencia para poder continuar a actuar desde el exilio, pero siempre cuando acabe, obviamente, mis obligaciones ante las instituciones y las autoridades alemanas. My will is to remain, well, my duty is to remain here in Germany till the end, that the process, the judicial process here. I want to be disposal of to the German authorities, and if finally I will be released or with no charge here, my volunteer is to return to Belgium, but only after the end of the processes here in Germany, not before. Hello. Hi, my name is Iris Marx. I'm working for the Tagesschau. I was wondering why you came to Germany. Is because you expected from the German government more? Your warrant is not revoked. It's still in process. Did you expect that the political government would help you more here in Germany? No. I respect
the political decisions, the political attitudes for every European government, in the case of Germany or Belgium or Denmark or Sweden or Finland or Switzerland. I will respect the position of every government in every case. So I believe in European democracy, and always the majority of the European countries has act in the that framework of European democracy, and of course I have truth in the majority of the European countries, as for example Germany, but I don't want to interfere in the political German affairs. Do you also believe in the constitution of European democracy? Sorry, we couldn't hear you. Can you repeat, please? Do you also believe in the constitution of European democracies? Yes, of course. I believe in the values and in the European culture. The values based on the will of the people. That is the basis for the authority of the states. I believe in the European Charter of Fundamental Rights. I believe in Universal Declaration of Human Rights and the Covenant International Covenant of Civil and Political Rights. That is the basis of democracy, and that is the basis of mainly of European constitutions. Sorry, you already asked. Sorry, one question per media. Manis, you can find site online. What are your plans for today and for the next days? And are you trying to meet German politicians? Thank you very much. No, my plan is to remain, of course, in Berlin. It's my residence now till the end of this process. I don't know exactly what we do in a few days. I try to return to my normality. I'm happy to be a city that I know. I was here 30 years ago. It's one of the most interesting city in Europe, Berlin. But I don't know exactly what will I do in the few days. But it's not now in my plans. Anything else that to restore my normality and to continue to address to my people. It's Catalan people. It's not German people. It's Catalan people, and to continue to defend our collective rights and my personal rights. You. No, sorry. Sí, Ana Torres con Televisión Española. Por lo que ha dicho, se va a quedar en Berlín. Entiendo que las comparecencias ante la Junta de Andalucía serían en Berlín. Y quería saber un poco por qué ha elegido Berlín. Si tiene aquí ya pensado, si tenía ya la idea, tenía alguna residencia pensada aquí o algo. Un poco en la línea de lo que ha comentado, pero ¿cómo va a ser eso? Gracias. La verdad es que tengo que estar viviendo en Berlín porque es lo que he comunicado a las autoridades y obviamente voy a cumplir con las condiciones que ha puesto la justicia alemana. No tenía ninguna previsión de estar en Berlín o en otra ciudad alemana. Mi intención era llegar hasta Bélgica, pero me tengo que adaptar a las circunstancias y ahora estoy en un lugar provisional. La intención es fijar un sitio más estable donde poder estar a disposición de las autoridades alemanas cuando lo pidan, y efectivamente mi comparecencia ante la policía debe ser en Berlín, sí. You were saying that why did you take the risk to travel all over Europe and being arrested here in Germany, and how was 10 days in jail in Germany? Sorry, could you repeat this? You were safe in Belgium. Why did you take the risk to travel all over Europe and being arrested here in Germany, and how was it to be 10 days in jail? Well, my duty as a president was not to remain silent or quiet in a safe place. I said from the beginning, I want to explain all around Europe the political situation in Catalonia. I was before in Denmark. I was in Switzerland. I was in Finland. I have
several invitations to go to the other European countries, and not only European. So that is part of my duty, to take some part of risk. I don't expect to be arrested in Germany or in other country. My will was to return to Belgium, where the case was started once last year, and where my lawyers have expertise and all the documents translated into the Netherlands languages. So I accept the consequences of that risk, but it's my duty to travel around Europe to explain what's happened, what's going on in Catalonia and Spain. Well, I always apply for a international mediation. When I was in Barcelona, one of my last international calls was in order to demand from the Spanish authorities, principally, to accept a role of international mediation in our conflict. I think that conflict needs that kind of role. It needs someone who acts as a mediator, because we want to talk, we want to negotiate, and if two sides are unable to start that kind of dialogue, probably that shows that it is impressive, it's necessary, it's forced to demand to help from the other countries or other international organizations, in order to allow a space to start a political dialogue. Sorry. Sorry, that German press agency. Where will you stay in Berlin? Where will you live? And does this new situation give you new hope that there will be dialogue? Do you think this will continue dialogue somehow? I hope so. I hope that the new situation could help to, not to force, but to understand from the Spanish authorities that the such conflict needs a political tools, a political way to solve. And in the framework of the rule of law of democracy, European democracies, the right to not dialogue doesn't exist in the democracy. It's our duty to dialogue. So if that situation could allow a new opportunity for dialogue, I'm ready. We are ready. All the representative Catalan representatives want to start a dialogue with the Spanish authorities. Where do you stay? Where? Police know. Marta, do you think you're si no s'accepta la candidatura de Jordi Sánchez, si es replantejarà tornar a presentar-se com a candidat, atès que hi ha veus del seu propi grup i de la CUP que li demana? El primer d'aquests dies han estat dies, òbviament, intensos. El dia només perquè desmentir totes aquestes teories de la confabulació. A pocs minuts, diria jo, no sé si va arribar una hora abans de la meva detenció, jo acabava de rebre el missatge que la meva dona i les meves filles acabaven d'arribar a Bèlgica per passar la Setmana Santa amb mi. Ja us podeu imaginar el xoc que va representar això, però també he de dir que l'adaptació va ser immediata a la situació, que en fi, ha trobat un tracte professional i de respecte a l'hora a dins de la presó, tant per part dels professionals que hi treballen com per part dels interns en tot moment, i per tant des d'aquest punt de vista, amb les lògiques i evidents restriccions d'una presó, amb els dies de Setmana Santa, que han estat 4 dies seguits amb molt poquíssim temps per sortir de la cel·la,
ha estat una experiència, diguem, que reforça les conviccions i la necessitat de continuar plantant cara a un estat, a una política de l'estat que fa que hi hagi a Europa al segle XXI persones patint presó per les seves idees. I això em porta a tornar a exigir encara amb veu més forta l'immediat alliberament dels companys i companyes que són injustament a les presons espanyoles. No es tracta només de que ja porten molt de temps, és que no hi havien d'haver entrat mai, perquè aquesta causa no és de presó, és la causa de parlaments. Necessita més parlaments i menys presons, més polítics i menys jutges i fiscals. I per això crec que si alguna cosa pot servir l'experiència és de posar davant del mirall les autoritats espanyoles responsables d'aquesta deriva autoritària, que aquest no és el camí. Sobre la investidura, jo confio que hi haurà la majoria suficient i que finalment, ara sí, l'estat espanyol aprofitarà aquesta oportunitat que li brinda el Comitè de Drets Humans de Nacions Unides per rectificar i permetre que un diputat que té els seus drets intactes pugui esdevenir president. És l'escenari que contemplem, no n'hi ha un altre. Ja he dit que la meva decisió era provisional, en el seu moment jo no he renunciat a res, però ara toca que investim Jordi Sánchez perquè té els drets i perquè, a més, tenim la raó internacional per part de Nacions Unides, que segurament ja no hi deu haver ningú més per damunt, amb capacitat o amb autoritat moral per poder recordar a l'estat espanyol quin és el seu capteniment. Sí, cal renunciar a Catalunya Ràdio. Si no es pogués fer aquesta investidura de Jordi Sánchez, vostè seria disposat a renunciar a la seva acta? Perdó, no entens la pregunta. A renunciar-nos o a... A vostè, sí. A renunciar. Seria disposat vostè a renunciar? Jo no tinc per què renunciar. A mi em van escollir els ciutadans de Catalunya. Jo tinc els meus drets com a diputat intactes. Jo he presentat una demanda davant de Nacions Unides perquè es respectin els meus drets. I en la defensa dels meus drets hi ha la defensa dels drets dels ciutadans de Catalunya de decidir qui vol que els representi o no. I per tant, des d'aquest punt de vista, jo no només faré costat al Jordi Sánchez, sinó que faré costat sobretot als votants catalans que el dia 21 de desembre, en unes condicions molt difícils, van anar a votar i van enviar un missatge molt clar. The fact being here in Berlin and being arrested in Germany, do you consider it as an obstacle for your fight or as an help? Nor obstacle nor help. It's the circumstances and the reality, and we need to manage the reality. There was not any plan about it. My plan was to return in Belgium, but of course, you know, the circumstances have changed. I will try to use the circumstances in order to continue my fight, my struggle to defend my rights and the collective rights of Catalan people to exercise one of the fundamental rights recognized by the United Nations, the right to self-determination. It's my duty. I'm not defending for myself only. I defend an institution and defend the will of the Catalan part, a significant part of the Catalan people and our institutions. And with that tools, we will to do all our, of our duty. Klaus. Not hacking from being online. Mr. Schumann, you said that you didn't have any plans to be arrested in Berlin, but why didn't you take the plane from Helsinki? You had a flight booked, and why did you decide to take a car? And why did you take that particular car where your security guys detected a transponder only 2 months ago? You knew that you would be supervised by the Spanish authorities. There is something wrong in your information. I didn't take that car after I left Helsinki. Secondly, my will was, as I said several times, to return in Belgium. I didn't want to introduce our case in other countries because we start our defense in Belgium. Our lawyers were there. Our expertise were there. So it's
stupid to start a case in another country, but it's inevitable now. I have no choice. So my plans were to defend quickly myself in Belgium. No other plan. Okay, but why did you fly? Because the safest way to put to me in the in face of Belgian authorities was that. Ahir la justícia, la ministra de Justícia alemanya va dir que la decisió de la justícia en aquest cas era correcta, unes declaracions que ha qüestionat, que ha criticat el ministre d'Exteriors espanyol, i ell sembla que el govern espanyol posi en dubte la cooperació europea després de la decisió de la justícia. Jo, en tot cas, faria una prevenció a l'estat espanyol de no caure en actituds antieuropees, d'entendre que a Europa hi ha una tradició democràtica de respecte. Jo respecto totes les decisions i declaracions i no vull entrar a valorar cap valoració política de cap altre país que no sigui el meu. I, per tant, crec que formen part de la llibertat d'expressió i d'opinió de tots els governs, però només això, un advertiment que la pulsió antieuropea que pugui existir en una part de la dreta espanyola crec que no és una bona sortida. Que tota aquesta reacció al·lèrgica que hem vist a través de molts mitjans de comunicació i de sectors polítics, molt de la dreta espanyola, que fa ressuscitar aquella vella tradició autàrquica, d'un punt antieuropeu, no només no és bona, crec que això ens ha de preocupar a tots. Jo crec que justament en el marc de les lleis europees on podem trobar solucions tots plegats. I això ha sigut un gran avantatge per molts països, també per Espanya, la Unió Europea. I no només en termes econòmics, sinó jo voldria i crec fortament, potser principalment, en termes de valors democràtics. Europa és un gran espai de pau. És un gran espai de respecte als drets humans. Ha de continuar sent així. Evidentment, quan hi ha alguna violació s'ha de denunciar. I Europa ha de tenir les eines per poder defensar-se. Però difícilment podríem explicar-nos al món, allà on els drets humans són violats de forma violenta i cruel, si no tinguéssim autoritat moral interna. You. Ha hablado usted, señor Puigdemont, de diálogo, que hace falta un diálogo, negociaciones. Y en su posición para negociaciones siempre hay que dar algo para tener algo. ¿Qué es dispuesto de dar? ¿Dónde va a ceder para que haya diálogo? Fíjese que... ¿Cuánto? ¿Para qué tiene trabajo? Fíjese, cuando he hecho apelaciones al diálogo, que no es la primera vez, pero creo que llevo bastantes años haciéndolo, en mis tres conferencias en Madrid, precisamente, apelé a ese diálogo, puse como condición que no hubiera condiciones. Con eso ya respondo a su pregunta, porque cuando dices que no debe haber condiciones, admites que la otra parte pueda defender y pueda llegar a la mesa del diálogo con sus posiciones de partida. Pero obviamente, si uno accede a una mesa de diálogo, debe ser consciente que su posición se va a mover. ¿Hasta dónde? Pues hasta donde el diálogo nos lleve. Es lo que permite un diálogo sin líneas rojas y con reconocimiento mutuo. Hay que empezar a reconocer que el independentismo catalán democrático es una realidad muy contundente, de más de 2 millones de personas. Y hay que negociar y relacionarse con esa realidad tan contundente, aunque no guste, pero hay que partir de ahí. Con lo cual, en un diálogo todo es posible. Hay que ir, obviamente, no cedido de casa, pero hay que ir con voluntad de moverse. Y esta voluntad siempre ha existido por la parte nuestra. Muchas gracias. Fíjese que siempre cuando me han preguntado esto, y recuerdo la primera entrevista que concedí en Bélgica, creo que fue el de Soir, que hizo el título de eso, dije algo que no era nuevo. ¿Es la independencia la única solución posible? Dije, no, pero es que lo he dicho siempre. Es nuestra propuesta, porque después de varios ensayos, de varios intentos de probarlo todo,
Es evidente que hay un fracaso clamoroso, especialmente a partir de la sentencia del Estatuto del 2010. Esta es nuestra propuesta, pero aceptamos que pueda haber otras propuestas. Nos gustaría saber, yo apelo una vez más, ¿España tiene un proyecto para Cataluña? ¿Existe? Porque nos gustaría verlo e incluso discutirlo. Es lo que pedí la última vez que me encontré con el presidente Rajoy. Porque estamos dispuestos a escuchar. ¿Tienen algo con qué resolver o más de lo mismo? Porque más de lo mismo no funciona. Y as I said before, it's the independent, the only solution for Catalonia. Of course not. I always said, is our proposal. But of course we are ready to listen and to work if the Spanish authorities has a Spanish project for Catalonia. I asked last time when I met Prime Minister Rajoy if there is any project from the Spanish state for Catalonia, because we are ready to work it with it, and we are ready to listen to a dialogue about it. But the answer was no. And as you can see, the repression, jail, trials, etc. Paula? Hola, sí, hola. Aquí, què tal? Ah, perdoni que insisteixi, no m'ha quedat molt clar, volia tornar-li a repreguntar si tornarà a presentar la seva candidatura en cas a la presidència de la Generalitat en cas que la de Jordi Sánchez torni a no ser possible. El fet que jo utilitzés el concepte provisionalment crec que ja respon a la seva pregunta. Però jo no em voldria trobar en aquesta eventualitat. Per què? Perquè jo crec que abans he reclamat que hi hagués un canvi d'estratègia a l'estat espanyol que pogués crear condicions per establir diàleg. Crec que seria un bon començament, sincerament, que finalment, amb l'excusa ja de la resolució de Nacions Unides, es permetés la investidura d'en Jordi Sánchez. Seria un bon començament. I hem de començar per aquí. I per tant, tota la força la posarem aquí. Naturalment, ja no ens sorprèn masses coses, però crec que no podem renunciar al que seria no només un guany per Catalunya, perquè hi hauria finalment el govern amb el president que el vol al Parlament de Catalunya, que hagin de reclamar això el 2018 a Europa, sona una mica fort, però bé, ja seria un gran èxit que el Parlament pogués triar el seu candidat, i segona, que hi hauria un reconeixement finalment per part de les autoritats espanyoles de la realitat dibuixada per les eleccions, que no és la realitat que volen els ciutadans de Catalunya. Núria Briol, encara queda pendent resoldre la qüestió de l'extradició de malversació i m'agradaria saber com prepara la defensa per aquesta qüestió, si ho pot afirmar que no s'han utilitzat diners públics pel referèndum i si contempla l'escenari que l'extraditin per malversació només i a Espanya. Llavors, com quedaria que vostè només sigués processat per un delicte i en canvi rebeta per... Bé, jo dels detalls del que queda encara viu a la justícia alemanya no em faré cap comentari, en tot cas això ho remeto als meus advocats, que és els que n'hauran de parlar, però efectivament vostè té raó, seria bastant, diguem-ne, surrealista que les autoritats espanyoles persistissin a perseguir els meus companys per un delicte que no han comès, que és el de rebel·lió, i que sistemes europeus judicials diferents tampoc reconeixen que és el de rebel·lió. La rebel·lió exigeix l'ús de la violència. I tots sabem què va passar l'1 d'octubre. Tots ho sabem. Sabem que l'única violència que hi va haver-hi va ser la que va posar la policia espanyola contra gent indefensa i pacífica que volia senzillament expressar-se, que volia expressar-se i que defensava les urnes amb el seu propi cos. Seria per mi una situació que explicaria encara més, amb més evidència, l'absurditat d'aquesta causa general contra l'independentisme. És una causa ideològica i per tant, tant de bo el que està passant a Europa pugui convidar els poders de l'Estat a replantejar-se la seva estratègia. Okay.
I don't want to say anything about that because I want to respect the work of the German authorities. So I will respect. Thank you very much. Muchas gracias. Muchas gracias. Excuse me.